El llibre intenta fer un repàs amb els científics més emblemàtics, aleshores tinc l'atreviment de començar en l'època medieval amb Ramon Llull i Arnau de Vilanova i arriba fins a l'actualitat. N'hi ha alguns períodes que no apareixen, no és una història de la ciència pròpiament dita, però sí que els últims, diguem que els 2 últims segles són els que més aprofundisc. Crec que el llibre contribuirà que es coneguin molts científics catalans, tant que al llarg de la història han tingut un impacte molt positiu, important, i no són prou valorats, com la majoria que estan ara treballant o han fet els seus treballs molt recentment i que realment són importants a nivell mundial, i que malauradament aquí, tret d'alguns casos, no se'ls valora prou, no se'ls coneix prou, i crec que la ciència és un component importantíssim de la cultura d'un país modern. Aquesta col·lecció va néixer fa 2 anys per iniciativa d'Òmnium Cultural i l'editora Agnès Roger, que van arribar a un acord de fer una col·lecció d'un llibre a l'any per Òmnium Cultural. El primer va ser La història d'un èxit, que és nació.cat, com es va promoure i va acabar bé una història. Aquest any, conjuntament amb la Junta d'Òmnium, tret i inventat en català de la Maria Josep Picó, que és difondre, donar a conèixer en els catalans els grans científics que hi ha hagut per un públic molt ampli i a l'abast de tothom. Divulgar la cultura catalana, però en aquest cas des del punt de vista científic, i per a un públic general, és a dir, no una història de la ciència que sigui avorrida, que sigui difícil de llegir, no, al contrari, amena. I jo per això aporto aquest toc biogràfic de contar la vida de les persones, perquè gràcies a això pot ser més agradable de llegir per a un públic no especialitzat, i per supost totes les innovacions que apareixen s'expliquen molt senzilles, que fins i tot és una lliçó interessant per a qüestions tan bàsiques com l'atac de cor, com se pot previndre.